Un teatre per dins. Has anat alguna vegada a un teatre? No saps com és? Això és un teatre grec, del segle IV abans de Crist. Això és un teatre romà, del segle I abans de Crist. I això un corral de comèdies del segle XVI. Ara sí, estàs davant d'un teatre actual. En realitat és del segle XIX, però encara funciona. Dins fan espectacles de dansa, òpera, música, circ, titelles o teatre. Saps com funciona un teatre? Has d'anar a la taquilla a recollir la teua entrada. Te la donarà un taquiller o taquillera amb el programa de mà. El personal de sala et demanarà l'entrada. No te la pensa furtar. Ja estàs al pati de butaques. Tens seient a la part més baixa? La platea? Ah, no. En una de les llotges? Al galliner? El personal de sala et pot ajudar. Molt bé, ja eres una espectadora. Ara pots veure l'escenari. Ah, el personal tècnic! Sempre entre caixes, amagat a la vista de l'espectador. Ei, on vas? No pots pujar a l'escenari. Vaja, ara eres una actriu. Veus? Compte amb el teló de guillotina. Este es diu teló americà. Ara estàs al prosceni, la part més avançada de l'escenari. Si entres un poquet més, veuràs més telons. Dalt, les bambolines, que pengen del teler on pengen els focus i serveixen per amagar-los. Als costats trobem els bastidors i al fons, el teló de fons. Durant la funció, tots estos elements de l'escenografia i d'atrezzo els posen els maquinistes i els regidors. Veus? Això forma part de la màgia del teatre. Un espai buit que s'ompli de coses en un moment. Ei, on t'has ficat? Molt bé! Veig que estàs en un camerino, on els actors i actrius es preparen per eixir a escena amb la maquilladora i el perruquer. I el figurinista t'ha dissenyat un vestuari. Ja estàs llesta! L'espectacle és a punt de començar. Bé, ara t'has convertit en actriu, però encara falta una cosa més, la més important. El públic! Ja estem tots! Que comence la funció! Bravo! Bravo! Bravo!